Volia aprofitar per comentar dues qüestions. Fa gairebé una setmana, encara no, vam tancar amb un sopar la quinzena de la solidaritat aquí a Sant Vicenç i encara no ha passat aquesta setmana que tornem a estar convocats per aquest motiu. Dir-vos que els dies previs a la celebració d'aquesta taula, les entitats que participen a la taula rodona i a l'Ajuntament hem treballat conjuntament respectant la neutralitat de la institució del Síndic de Greuges, que farà la funció de moderador, i hem estat capaços de consensuar una important declaració, de la qual més endavant us parlarem, al voltant dels drets humans i del concepte d'asil, del qual en parlarem. L'altra qüestió és que aquesta declaració, en teniu una còpia en aquestes carpetes que us hem donat a l'entrada, doncs fruit d'aquesta declaració, que no ha d'acabar aquí, ens sorgirà una constitució i la creació d'un fòrum en el qual hi seran presents, si ho desitgen, els municipis de Catalunya que ho desitgen, les ONG, les entitats, les associacions que operen en l'àmbit de la solidaritat i de la pau i de la cooperació al desenvolupament, els partits polítics, els mitjans de comunicació, i també en podran formar part les persones a títol individual, perquè pensem que des de la nostra individualitat també podem fer aquest asil. Podem fer Catalunya terra d'asil o podem ser asil des del cor de les persones de forma individual. Bé, sense allargar-me més, dono la paraula al moderador, en Jaume Saura, adjunt general del Síndic de Greuges, que continuarà aquesta taula rodona, refugiats, Catalunya, terra d'asil. Senyor Saura. El tema dels refugiats que ens convoca avui aquí ha despertat una onada de solidaritat a tot Catalunya i a tot Europa, en realitat, i jo crec que és una onada que hem d'aprofitar. El tema dels refugiats, a vegades es barreja amb el dels migrants, està sempre en la tensió, té uns pols de la solidaritat i el rebuig, el de la caritat i el dels drets. Són temes delicats que els aquí presents segur que tenen les idees molt clares, tant sobre un com sobre l'altre, però que tots som conscients que són temes que fàcilment sense populismes poden pervertir i distorsionar. Per tant, jo crec que és una ocasió magnífica la de l'acollida d'aquests refugiats sirians per fer una reflexió sobre l'acollida dels refugiats en general i començar a establir uns esquemes permanents als nostres municipis, al nostre govern d'Europa, perquè aquesta situació conjuntural no es quedi en una anècdota, sinó que permeti que quan hi hagi crisis similars estiguem preparats per acollir les persones que han fugit dels seus països per motius de persecució o de guerres. Des del Síndic de Greuges ens hem pronunciat en aquest sentit, jo no parlaré d'aquest tema, em toca només moderar, i el que faré serà breument presentar successivament els diferents ponents, reflecteixen o representen tant les entitats que treballen en l'àmbit de drets humans i de refugiats com a l'àmbit municipal i les associacions municipals i per descomptat l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, representat pel seu alcalde, al qual vull agrair especialment no només la seva hospitalitat i la seva iniciativa d'acollir aquest acte, sinó també la seva presència en moments com els actuals en un acte com aquest. Per tant, em dedicaré a fer de moderador. Els ponents els hem demanat que siguin moderats en l'ús de la paraula, són molts, els donarem 10 minuts i jo ja agraeixo en nom de tots la invitació, estar aquí, per tant no cal perdre els 30-40 segons d'agraïments, ja tots, els dono tots per agraïts i per molt contents d'estar aquí amb tots nosaltres. Començarem amb la Estela Barreta. La Estela Barreta és la directora de la Comissió Catalana d'Asil al Refugiat i li farem una pregunta a cada un d'ells. Hem posat una petita epígrafe, una petita pregunta que li tema per il·lumini breument i esquemàticament sobre el tema. En el cas d'ella és una qüestió més conceptual, fronteres, xenofòbia, l'abast legislatiu, què és un refugiat?
Estela? Bona tarda a tots i totes. Ja veieu que la pregunta no és fàcil i és molt complexa, per tant apuntaré alguns elements de reflexió que si voleu després, en el moment de debat, podem compartir per tots i totes. Començaré explicant què és una persona refugiada. Una persona refugiada que hem de diferenciar entre el que és el merament declaratiu. Una persona refugiada és una persona que està patint o que pateix o que ha patit un desplaçament forçat fruit de greus violacions de drets humans, però si anem, i aquí hi ha molts juristes en aquesta taula, si anem a veure des de la perspectiva jurídica, entenent la perspectiva jurídica com el reconeixement de drets per la condició de la persona, pels seus fets i les seves circumstàncies, ens trobem que hi ha una declaració de Ginebra de l'any 51 que defineix una persona refugiada com aquella persona que té temors fundats de ser perseguida per motius de la seva nacionalitat, ètnia, religió, opinions o per pertinença a un determinat grup social. I es troba en un país que sigui el seu o és en el que resideix i creua una frontera. Aquest element i l'Estat o el país en el que resideix no vol o no pot protegir aquesta persona d'aquest temor fundat a aquesta persecució. Això és important tenir clar el tema que han de creuar una frontera i que l'Estat per actiu o per passiu no es pot protegir. A nivell d'Europa, ens trobeu, i aquí em preguntareu, les persones que estan en conflicte armat no entrarien potser en aquesta definició, perquè ha d'haver una persecució individualitzada per un motiu determinat. Aquí a Europa, en els diferents sistemes regionals de drets humans, aquí a Europa tenim el que s'anomena la protecció subsidiària, que ja engloba a grups massius, i ara que estem parlant del que està passant a Síria, persones que estan fugint d'un conflicte armat o de situacions de violència indiscriminada. Aquí també entrarien en una altra categoria, però també serien persones refugiades en quant a reconeixement de drets per part d'un estat i protecció per part d'un estat d'aquestes persones. Més, quins són els reptes amb els que ens trobem actualment? Per què plantegem o per què diem des de les entitats que treballem el tema de la protecció internacional, de l'asil i del refugi, que la institució de l'asil és una institució que està molt debilitada a casa nostra. A casa nostra i en tot el context europeu. En primer lloc, perquè hi ha una interpretació molt restrictiva d'aquesta Convenció de Ginebra. Vosaltres sabeu que les lleis diuen feta la llei, feta la trampa, mira com és la llei i cadascú podrà tenir una interpretació del que diu un text escrit. Ens trobem en una visió molt estricta, molt petita del concepte de persona refugiada. Recordeu, parlàvem de determinat grup social, per exemple, a Europa ja és reconegut en tots els ordenaments jurídics dels països d'estats membres de la Unió Europea que les persones perseguides per orientació sexual, identitat de gènere o per motius de gènere poden rebre protecció d'un estat i ser reconegudes com a persones refugiades. Però aquest no és el cas amb altres motius de persecució. Un dels reptes és obrir aquesta interpretació a les persones que fugen de violacions o persecucions per motius culturals, econòmics, socials o ambientals. Què passa amb les persones que han de fugir pel canvi climàtic, els refugiats ambientals, que els diem, actualment no estarien entrant dins d'aquesta categoria. O les persones que fugen, per exemple, en el context centroamericà, de tot el tema de les mares, de les pandilles, vull dir, totes aquestes persones que sí que hi ha grups que exerceixen un control del territori i una violència, aquestes persones que fugen d'aquestes situacions actualment no reben la protecció perquè hi ha una visió molt estricta i molt petita i en la meva opinió molt pobra de la Convenció de Ginebra. Un altre dels grans reptes que tenim, i ho hem estat veient aquest estiu i malauradament portem més de 10 anys veient-lo, és l'accés de les persones refugiades en territori segur, en territori d'asil. Les polítiques de tancament i externalització de fronteres, pensades en una visió i en una òptica de seguretat i no en una òptica de drets humans, de protegir a les persones que necessiten la protecció, fan que ens trobem amb les imatges tan dures i tan dantesques i tan vergonyoses per tots nosaltres, crec jo, de les morts a les fronteres, de les persones que estan intentant saltar murs, de les més de 20.000 persones que portem mortes del que nosaltres anomenem la fossa comú del Mediterrani. Tal qual, doncs, hi ha una responsabilitat directa en aquestes polítiques de control de fronteres que no discriminen. Us posaré un altre exemple, ara que parlem de Síria. L'estat espanyol, des de l'any 2011, s'exigeix un visat
de trànsit aeroportuari a les persones de nacionalitat siriana. Què vol dir això? Que les persones que tenien mitjans i podien comprar-se un vol des del Líban, Jordània, que anés cap a l'Havana, cap anés cap a un lloc que fes escala a Barajas o aquí al Prat de Barcelona, han de tenir un visat per poder fer aquest canvi d'avió o simplement aterrar. Sabeu això per què va ser fruit? Perquè al febrer del 2011 20 persones de nacionalitat siriana, que eren 2 nuclis familiars, van arribar a l'aeroport de Barajas i anaven en vol cap a l'Havana, van demanar, en aquest període de trànsit, van demanar l'asil. Immediatament, en menys de 48 hores, ja tenia un reglament que deia que aquestes persones, les nacionalitats sirianes, ja no podien entrar al territori espanyol a excepció que tinguessin aquest visat. Per això entenem que l'externalització de fronteres i les barreres que estem posant a les nostres fronteres van a nivells fins i tot insospitables. O, per posar un altre exemple, el de sortir les expulsions en calent que s'estan practicant en Ceuta i a Melilla actualment, violant de forma flagrant la llei d'estrangeria espanyola i la mateixa llei de protecció internacional i d'asil espanyola. Un dels altres reptes seria les concessions de protecció internacional. L'estat espanyol, i dic l'estat espanyol perquè és qui ha parat i té les competències des del Ministeri d'Interior de decidir si una persona té l'estatut de refugiat o no té i per tant l'atorgament d'aquests drets que en parlàvem, de si té dret a quedar-se aquí, a gaudir d'una sèrie de drets i a poder gaudir d'una vida digna i iniciar un procés d'inclusió. Ens trobem que l'estat espanyol té la taxa de denegacions de sol·licituds d'asil més alta de tota la Unió Europea, fent que aquestes persones es trobin de cop i volta, quan ens arriba una resolució denegatòria, en una situació d'irregularitat administrativa amb el que sabeu que això pot comportar fins i tot una expulsió. Això són els 10 minuts, perdoneu. L'altre gran repte que tenim, i també el tenim aquí a casa nostra, a Catalunya, són les condicions d'acollida. En els últims anys, el nombre de persones que han arribat a casa nostra ha anat augmentant, fruit de la conflictivitat i del context internacional, ha anat augmentant, en canvi els recursos dels que comptem, les entitats i quantitats, perquè l'acollida de persones refugiades fins ara el portàvem 3 entitats a nivell de l'estat espanyol, i aquí a casa nostra ho portàvem Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, hem anat patint greus retallades. Greus retallades que han acabat reduint-se, tenim sol·licitants d'asil i persones refugiades en situació gairebé de carrer. Llavors, quan parlem d'acollir, no significa només deixar entrar persones que estiguin aquí, sinó acollir-les dignament, que puguin dur un procés de vida i una inclusió. I no oblidem les persones refugiades, i això sempre ho dic, que nosaltres hem estat un poble exiliat i que l'exili ha tocat tot l'aspecte polític del país en diferents moments històrics, i que som el que som perquè en el seu moment el que ens va acollir, potser ara ens toca a nosaltres acollir i acollir la dignitat. I finalment, vaig fent aquests breus apunts, i finalment el gran repte que tenim és la lluita contra el racisme i la xenofòbia, evidenciar que tots sumem, evidenciar les aportacions i les riqueses que fan les persones refugiades i que de fet fan les societats cosmopolites com les nostres. I no sé, orador, tinc un minut encara, doncs el deixo per un altre company, en tot cas he fet un breu apunt de temes que crec que podrem debatir més tranquil·lament més endavant. Moltes gràcies, Estela, per la concisió, per ser tan precisa i tan concisa en el temps. A continuació intervendrà en David Bondia, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, sobre el tema el dret d'asil és un privilegi que concedeix l'Estat o és un dret humà inherent a les persones? Moltes gràcies. No m'afegeixo als agraïments, però sí que agraeixo poder parlar després de l'Estela, perquè és un reconeixement públic, perquè jo crec que ara tothom s'està pujant aquesta onada de parlar del tema de refugiat, de l'asil, etc. I un reconeixement a la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, que realment porta molts anys treballant en aquest tema i crec que és una veu molt legítima en el nostre territori per parlar del tema i sobretot per reconèixer la tasca que han fet durant molt de temps. El meu plantejament és que hi ha tanta gent que n'està parlant que igual estem perdent de vista que el dret d'asil és un dret humà. El dret d'asil és un dret humà. S'està parlant de quotes, s'està parlant de requisits, s'està parlant de concessions. El plantejament seria, si una persona és refugiada i està sent perseguida en el seu estat d'origen, ha tingut que marxar del seu estat pels motius que ha dit l'Estela, què diem? N'acceptarem 4.000 i el 4.001 ja no l'acceptem.
El 4.001 ja no l'acceptem i aquest que reuneix la condició de refugiat ja per nosaltres deixa de tenir el dret humà a aquesta protecció. Llavors hauríem d'anar als orígens del tema de l'asil. Jo us he portat, m'he apuntat, la primera vegada que apareix el reconeixement del dret d'asil és la Declaració Americana dels Drets i Deures dels Homes, dels Drets i Deures Humans de 1948, anterior a la Declaració Universal dels Drets Humans, i diu textualment: tota persona té el dret de buscar i rebre l'asil en territori estranger. No només té el dret de buscar, sinó també de rebre'l. I la Declaració Universal dels Drets Humans, feta posteriorment, uns mesos després, diu: en cas de persecució, tota persona té dret a buscar asil i a disfrutar d'aquest asil en qualsevol territori. Per tant, el que hem de situar clarament és que estem partint d'un dret humà que té una persona que està sent perseguida i ha de fugir del seu territori. Per tant, tenim la condició de refugiat i un cop s'ha reconegut aquesta condició de refugiat, de forma automàtica se li tindria que donar el dret d'asil. No té cap sentit començar a parlar de quotes i caure amb el parany que s'està caient de parlar de quotes. Parany que s'està fomentant molt des d'àmbits estatals, però àmbits autonòmics i àmbits municipals també estan caient en aquest error. Sembla que no podem caure cap ciutat en dir acollirem part d'aquestes quotes que es concediran. No, tota persona té dret a ser acollida. I aquí la reflexió és que quan parlem de drets humans ens oblidem d'una qüestió fonamental, els deures. Sempre hem escrit molt el llibre dels drets humans, però els deures ens oblidem. Qui té el deure de garantir un dret humà? Els estats. I per tant el que hem d'exigir és que l'Estat ha de ser el garant d'aquests drets humans. Per tant, ha de ser el que concedeixi i garanteixi aquests drets a les persones. Oblidem això. L'Estat no atorga drets, els drets són inherents a les persones. Per tant, comencem a escriure aquest llibre dels deures perquè si no ens oblidarem del paper de l'Estat en quant a garantia. De la mateixa manera que l'Estat és el que ha de garantir, ens trobem amb un contrasentit també, que l'Estat és el que pot violar els drets. L'Estat és el que pot violar els drets. Per què fugen aquestes persones? Perquè el seu propi Estat els està violant els seus drets. Els està violant els seus drets de múltiples maneres i es veuen obligats a fugir perquè la seva vida corre en perill. Per tant, aquestes violacions dels drets humans per acció. Però en el segle XXI no ens podem oblidar de les violacions dels drets humans per omissió. També es violen els drets humans quan no es fa res. I quan els nostres estats no estan fent res per acollir aquestes persones, són responsables de violació dels drets humans. Quan els nostres estats es giren, no miren, no presten atenció al que està passant, són insensibles al que està passant amb els milers de persones que fugen dels conflictes, som responsables per omissió. Podríem dir que és una responsabilitat, és un crim de silenci. És un crim de silenci no fer res per aquestes persones i no garantir els drets que són inherents amb ells. Per tant, comencem a reflexionar que estem col·laborant, encara que sigui de forma indirecta, amb aquestes violacions. I no només això, com deia abans l'Estela, l'1 de juliol del 2015 va entrar en vigor la Llei de Seguretat Ciutadana, que el 1 d'abril del 2015 ja tenia una disposició que el que preveia són les expulsions en calent. Expulsions en calent, és a dir, la va adoptar la majoria del Partit Popular, quan ja pensaven que en l'elaboració ja ho havien vist tot, ens colen una disposició transicional que diuen no, el dia següent d'adoptar aquesta llei ja no ens esperarem a l'entrada en vigor del juliol, sinó a l'1 d'abril ja es podran expulsar a persones que vulguin creuar les valles de Ceuta i Melilla sense un procediment. Moltes d'aquestes persones que han volgut creuar, els han agafat, els han obert la porta i els han enviat cap a fora, són persones que són refugiats. Per tant, comencem a denunciar el nostre estat perquè està expulsant persones que reuneixen la condició per tenir el dret d'asil perquè són refugiats que han fugit de conflictes. Són diverses reflexions que hi ha al voltant. No assumim també, anem en compte, no assumim falsos debats en matèria de drets humans. Ara, com el ministre de l'Interior ens va dir, és que se'ns poden colar molts jihadistes en aquest tema. Tornem una altra vegada amb el debat de la seguretat. La seguretat com a argument per limitar drets. Acabem amb aquest debat. El dret és protegir aquestes persones. Després veurem aquí s'admet, quin procediment, etc. Però no utilitzem una altra vegada el paraigües de la seguretat per continuar limitant drets. Una reflexió més és... Clar, estem molt centrats en que i per això jo no tinc tan clar el separar el refugiat que fuig perquè la seva integritat física està en perill, perquè l'han amenaçat de mort, perquè l'han torturat, etc., d'aquell que ha de fugir i es veu obligat a fugir.
Llavors, ens centrem moltes vegades en els drets civils i polítics, quan la integritat física de les persones corre perill, etc. Però comencem a veure que molts d'ells estan fugint per la violació de drets econòmics, socials i culturals. I això és important, quan una persona ha de marxar del seu territori perquè se li estan vulnerant drets tan fonamentals com és el dret a l'alimentació, el dret a l'aigua, el dret a la sanitat. Comencem a veure que estem provocant aquestes qüestions. I aquí, quan els intentem valorar, intentem veure per quin motiu han fugit, l'únic que ens preocuparà és si els han torturat o si la seva integritat física corre perill. Comencem a veure que els drets humans no els podem dividir i són tan importants uns com els altres. Dos reflexions finals, tres reflexions finals. Una és, què és un dret individual o un dret col·lectiu? I això ve a propòsit de les quotes. Fugen, els sirians estan marxant per la situació que hi ha a Síria. Els libanesos en el seu moment també, els libis també, els ucranians també, per la situació, per una amenaça col·lectiva. Però els drets humans, la titularitat és individual. No parlem de números, parlem de persones. És el que us deia abans, no parlem de 4.000, sinó també hem de tenir en compte el 4.001, que també la seva vida corre perill i no el deixarem entrar a les nostres fronteres, perquè els drets humans són de titularitat individual encara que afectin un col·lectiu. Té tants drets els 4.000 que acollirem com el 4.001 que no acollirem i estem creant discriminacions al respecte. La segona reflexió final de les terceres que volia fer. Estem parlant de, és clar, això, ciutats d'acollida, acollir refugiats, això és costós. Això és costós. És veritat que és costós, però perquè és que hem desnaturalitzat i hem mercantilitzat el que són els drets humans. Hem començat a parlar de drets humans en funció del cost que tenen. Tot dret humà és car. Tots són cars, no n'hi ha uns menys cars, poden haver uns menys cars que altres, però no n'hi ha cap dret humà que sigui regalat i que les polítiques públiques en matèria de dret humà no costin. Però el que no podem fer és que els estats mercantilitzin els drets humans. El que no podem fer és que implementin polítiques en matèria de drets humans en funció del cost i del pressupost. Ha de ser en funció de les necessitats. Veiem a casa nostra. No era necessari unes polítiques sanitàries coherents, no eren necessari unes polítiques educatives coherents, no eren necessari unes polítiques de vivenda coherents. Per què les van retallar? Perquè era molt costós el pressupost. No. Eren necessàries? Sí. Per tant, en matèria de drets humans hem d'anar en l'àmbit de les necessitats. És necessari avui en dia implementar polítiques públiques en matèria de drets humans que estableixin una acollida digna als refugiats? Clar que sí, costi el que costi. I això ho hem d'assumir. I hem de canviar aquestes mentalitats i aquests discursos tan mercantilistes en matèria de drets humans. I l'última és que podeu dir, clar, aquest ve aquí i ens fot una xerrada utòpica, això és un molt meravellós. Us recomano una sentència de l'any 95 de la Sala Constitucional de Costa Rica que el que va fer és recuperar l'origen de la Declaració Americana de Drets i Deures Humans i la Declaració Universal dels Drets Humans. I va revertir la situació. I la Cort Constitucional de Costa Rica va dir clarament, en una situació en què es qüestionava la concessió del dret d'asil, va dir això no és una prerrogativa, no és un privilegi que l'Estat pugui atorgar de forma graciable. És un dret humà que és inherent a les persones. I per tant el que demanaria des d'aquí és que tornem una altra vegada als discursos dels drets humans, al discurs jurídic dels drets humans i anem en compte quan des dels mitjans de comunicació, des dels mitjans polítics, ens volen desnaturalitzar aquest discurs. Jo deixo aquí. Moltes gràcies, David. Estic tenint uns ponents molt disciplinats i això em fa feliç, no haver de fer de polimalo. I venint del món acadèmic, no ho he dit, el David també és professor de dret internacional, igual que ho soc jo ara en excedència, i per tant agraeixo aquesta síntesi que a vegades els professors no tenim. A continuació, ha parlat fins ara el món de les entitats, comença a parlar el món dels municipis. Teníem amb nosaltres en Josep Segarra, és regidor de Vallromanes i ve en representació de la Federació del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, en substitució de la seva presidenta que per motius de salut no ha pogut estar amb nosaltres. Josep. Gràcies. Jo faré una explicació breu, no durarà ni 2 hores, no patiu,
sobre què fem als municipis en temes d'ajut humanitari quan hi ha una catàstrofe, una necessitat, o ja sigui provocada per l'ésser humà o per un altre tipus. Jo soc regidor de poble, soc un regidor de Vallromanes. La majoria de vosaltres deu pensar, on para Vallromanes? Bueno, us enganyaré perquè, com que no ho sabeu, ja s'està bé. Està al Vallès Oriental, és un poble de 2.800 habitants. I és un poble, és un municipi de Catalunya. A Catalunya hi ha 947 municipis. D'aquests municipis, 340 estan al Fons Català, que és una associació. Ara fa gairebé 30 anys, un grup de municipis motivats amb la moguda que les entitats i molta gent individual feien defensa del 0,7, ens vam agrupar i ens vam agrupar constituint-nos una associació. A Catalunya els municipis tenen l'Associació de Municipis de Catalunya i la Federació per parlar de coses de municipis i vam crear una altra per parlar d'ajut al desenvolupament, cooperació al desenvolupament, perquè era una demanda ciutadana. Els ciutadans exigien que els seus municipis, que som l'administració més propera al ciutadà, també solucionem aquests temes i ens pertoca. Com a administració que som, tenim una obligació de destinar part dels nostres recursos a la cooperació i a l'ajut humanitari. I ho fem perquè ens ho demana la població i per responsabilitat. Per què ho fem? Hi ha algú que diu, escolta, està molt bé que s'ajudi fora, però primer els de casa. El 99,3% del pressupost municipal es destina a casa, al territori, allà on estem, els que estem, que hem nascut on hem nascut, perquè els catalans tenim aquesta sort que hem nascut on ens rota i podem ser catalans naixent i tenint avis on ens rota, que és una sort i una fortuna. Quant de nosaltres pot dir que té el mèrit d'haver nascut a Catalunya perquè ha fet un esforç per a néixer? Ningú. Naixem on naixem i vivim on vivim i som d'on som. I som d'un poble i som d'un municipi. El nostre municipi, si ho fa bé, no tothom ho fa, estarà destinant un 0,7 a l'ajut a la cooperació al desenvolupament. Si és un municipi com Barcelona, aquest 0,7 és un import tan gran que pot tenir un departament de cooperació amb tècnics, amb especialistes i fer coses molt potents a molts llocs sol. Si és un municipi petit com el meu, de 2.800 habitants, amb un 0,7 podem fer la porta dreta de l'hospital que anem a fer per refugiats saharauis a Tinduf. I amb allò, amb una porta, fer un projecte d'una porta és un trunyo, no ens serveix. Llavors el que necessitem és agrupar-nos i així neix el Fons Català. El Fons Català bàsicament s'enfoca a temes de cooperació al desenvolupament, però també a temes de promoció de pau i d'ajut humanitari quan cal. En aquest sentit, amb els refugiats de Síria estem treballant des del 2013. La crisi de Síria no va començar aquest estiu. Hi ha moltes persones patint per aquest conflicte a tota la Mediterrània. Ens ha arribat d'una manera molt crua i molt feridora les imatges que ens han activat d'una manera molt intensa a tothom, perquè realment són unes imatges molt destructores. Estem parlant de, no sabem ben bé la xifra, podem parlar de 70, de 100.000, de 200.000 refugiats sirians caminant per Europa buscant un lloc on anar-hi, però el que sí que sabem és que hi ha més de 4 milions de persones fora de Síria refugiades. Els refugiats, si poden, es queden a prop de casa seva. Ells volen tornar, ells no volen marxar. Marxen perquè no els queda un altre remei. Si poden, es queden al Líban. Si poden, es queden a Turquia. No venen cap a Europa, no estan cercant un altre destí. El que volen és estar a prop i poder tornar-hi. No poden. I per això ens van arribant, perquè cerquen, com els hi toca, el seu dret de ser acollits en un altre lloc. I què fem als municipis catalans? Els municipis catalans ens organitzem i tenim una cosa que es diu fons, on hi ha una sèrie de comissions que anaven funcionant. Fons Català, hi ha un president, que és una alcaldessa, hi ha un secretari, que és un regidor de poble, hi ha una tresorera, que és una regidora d'un altre poble, i hi ha una executiva on anem treballant gent que ens aneu votant als diferents municipis.
I a més tenim les comissions de treball. I en aquestes comissions de treball he de dir que el vostre municipi sempre està present a la comissió de pau, que jo porto, el company de cooperació sempre és dels assistents d'ús que estem allà treballant. A la comissió de pau treballem temes de pau i de drets humans, però especialment Colòmbia, Sàhara, Palestina, i sempre esteu molt presents. Sou un municipi que ens col·laboreu molt i sempre podem comptar amb vosaltres. Amb la crisi dels refugiats, treballem des del 2013 refugiats a Líban, allà, i ara en concret amb aquesta crisi que s'ha desplaçat, aquest desplaçament massiu que s'ha aguditzat aquest estiu, estem treballant amb 5 línies que les explicaré, miraré d'explicar-les el més breu possible. La primera és una acció en ruta, que és l'acció més urgent. El primer és actuar a les rutes de fugida del territori per a mirar de reduir el patiment de les persones que estan marxant. I això es tradueix en assistència sanitària, amb assistència també jurídica, quan estan a països de la Unió Europea, i amb salvament marítim. Són unes mesures urgents que es van començar a aplicar els primers dies de la crisi, a través d'entitats internacionals com ara Creu Roja, Metges del Món, Metges Sense Fronteres, i a donar suport econòmic perquè puguin ampliar els recursos que tenen allà. Això era molt important fer-ho a la ruta. I a la ruta vol dir des d'espais que sabem que estan creuant o als municipis d'acollida. Nosaltres, al Fons Català, el nostre interlocutor no són els estats, són els altres municipis, i parlem amb els alcaldes del Líban, amb els alcaldes de Jordània, amb els alcaldes de Turquia, d'Iraq, però també a la Unió Europea, amb els alcaldes grecs, macedonis, perquè hi ha imatges terribles d'europeus maltractant refugiats, però hem de dir que hi ha imatges meravelloses de pobles que tenen un problema econòmic terrible, que estan fatal, parlo de Grècia, i que estan compartint allò que tenen amb allò que la gent que els està arribant. I a vegades això no ho veiem, doncs hem de dir que hi ha imatges meravelloses de persones ajudant persones, no només de persones maltractant persones. Jo m'avergonyeixo dels murs, de les alambrades, del maltractament, però també he de dir que hi ha situacions maques. Llavors nosaltres fem aquest suport a la ruta i fem un suport als municipis de la ruta. I fem un suport també, aquesta seria la segona línia, als municipis que estan suportant els refugiats. Hi ha gairebé 2 milions de refugiats a Turquia, molts d'ells a la zona de Diyarbakir, que és una ciutat que jo crec que el nom l'han inventat perquè els pocs que no la sabem puguem presumir, no? Diyarbakir, em va costar molt aprendre'l. Llavors, en aquest lloc, que és el Kurdistan turc, hi ha, no sabem la xifra exactament, però vora 600.000 persones refugiades a camps de refugiats. Doncs aquí hem de donar suport a Diyarbakir. El que hem de fer als municipis és anar, coneixem els alcaldes i l'alcaldessa, en els municipis turcs hi ha coalcaldessa, és una obligació dels municipis per mirar d'afavorir. Tenim relació des de fa anys amb ells i el que hem de fer és continuar donant suport perquè aquell camp de refugiats tingui les condicions que ha de tenir. A més, el desig dels refugiats que hi ha allà, que molts d'ells són kurds sirians, és quedar-se a prop. Per tant, hem d'anar allà a donar suport. Hem d'anar a donar suport, a vegades econòmic, a vegades tècnic, i el que fem als municipis és ajudar-nos. Tenim enginyers que treballen en tema de l'aigua o temes de residus i que poden donar un cop de mà en aquelles ciutats que han augmentat les seves necessitats. La tercera línia de treball és sensibilització. Hem de dedicar una part dels nostres esforços a explicar què està passant i a explicar per què hem de continuar sent així i per què hem de continuar treballant i per què hem de continuar augmentant el suport que rebem. Hi ha uns 340 municipis adscrits al Fons Català. Des que va començar la crisi s'han inscrit una vintena més de municipis, però no som encara a la meitat. Hem de dir que el 85% de la població de Catalunya està a municipis adherits al fons, però encara no el 100% hem d'anar explicant-ho. I hem d'explicar què farem allà, què farem a la ruta i què hem de fer quan els refugiats arribin, que arribaran. En el meu municipi hi ha 98 persones aturades. Probablement,
després explicaré. Si ens surt com als municipis ens agradaria, vindrà una família de refugiats al meu municipi. I vindrà una família amb 2 adults que seran refugiats i que rebran un suport també econòmic per tirar endavant i per poder integrar-se. Però el que volem tots, també els refugiats, és integrar-se del tot. Ells voldran treballar. Voldran treballar perquè el refugiat, com qualsevol ésser humà, vol ser independent i vol tenir la seva dignitat. I això voldrà dir, probablement, que quan comencin tindrem 2 aturats més al poble. I això, escolteu-me, el problema del meu poble, amb 98 aturats, no s'enfonsarà quan passem a ser 100. És a dir, això ho podrem integrar. Però hi haurà algun dolent que mirarà d'aprofitar aquesta dada per mirar de fer mal. Hi ha un acudit en el que hi ha 21 galetes a sobre de la taula, un refugiat, un treballador i un banquer. El banquer agafa les 20 galetes i li diu al treballador: vés en compte que aquest refugiat no et cardi la galeta. Doncs una mica la situació és aquesta. Aquells 2 refugiats que poden venir al meu municipi no em generaran un problema més gran amb els serveis que jo tinc i les capacitats que jo tinc. Però ho he d'explicar, perquè de fet no cal esperar que arribin. Ja hi ha gent que està construint un discurs en contra d'aquella gent que vindrà, sense pensar d'on ha vingut o qui té més dret o si hem de prioritzar el dret d'un altre perquè ha nascut en un altre lloc. Si ningú ha triat, on neix? Aquesta situació l'hem d'explicar i hem de dedicar-li esforç a fer aquesta sensibilització. La 4a línia de treball és la preparació de l'acollida. El Fons Català no és el Departament d'Immigració, no és el Ministeri d'Immigració. No som ni tan sols experts en immigració, però tret de municipis més grans, els municipis de menys de 20.000 habitants, qui porta cooperació porta immigració, serveis socials i a vegades ensenyament. Jo soc regidor de la policia i de medi ambient, és el que té ser d'un poble petit. Molt bé, doncs el que hem de fer és construir què necessitarem si hem de repartir pel territori. Nosaltres estem fent un anàlisi, estem ampliant aquest anàlisi de com serà l'arribada dels refugiats pels propers 3 anys, no pels propers mesos. I segons el nostre desig, el que volem és repartir-ho el màxim possible. Per exemple, si pot ser que es reparteixi una família a cada lloc segons hi hagi una escola pública. El número que estem manegant per Catalunya seria molt integrable amb això. Que no és la lògica que potser pugui tenir una altra administració que va amb la lògica de la logística, que diu, escolta, en ficarem 600 aquí que ens hi caben i 400 en allà. Nosaltres pensem en l'òptica de la integració. Doncs una línia de treball és preparar-nos per l'acollida, veure com els consells comarcals s'han de dotar de recursos per poder fer aquesta assistència que caldrà fer i com fem aquest desplegament pel territori, que és el que entenem que cal fer. Nosaltres estem llegint el que està passant o el que va passar ara fa 20 anys amb Kosovo i amb Bòsnia, i el que hem de fer és fer un aprenentatge i anar a fer més territori. El 5è ítem de treball és un ítem absolutament polític i el que hem de fer als municipis és reivindicar allò que patirem i reivindicar-ho en diverses línies. Nosaltres, municipis catalans, li hem de dir al govern espanyol que no acceptarem cap lot de refugiats numèric si el govern no fa allò que ha de fer i garanteix que el tractament d'una sol·licitud d'acollida es soluciona en 2 hores, en 6 hores o en 24 hores. No per fer la primera visita en 3 mesos com s'està fent ara. I això els municipis ho hem d'exigir i de manera ferma. Ens hem d'aliar amb les entitats, hem de documentar-nos i hem d'anar a fer una reivindicació de conjunt. I després també hem de fer una reivindicació justa. Avui estem nosaltres donant suport amb diners dels municipis europeus a altres municipis europeus. Escolteu-me, els ciutadans ja hem donat diners a Europa perquè faci una part del treball i no s'està fent. Els estats
amb els refugiats, estan deixant de fer una feina que ja l'han cobrada. La Unió Europea ha donat diners als estats per, entre altres coses, atendre els refugiats i els estem atenent als municipis. Per tant, això ho podem fer quan és una emergència, però no és el que hem de fer. Una cinquena feina, està clar, del fons català, és construir un discurs i defensar-ho davant de la Generalitat, de l'Estat espanyol, d'Europa i de què correspongui. Per què no també d'un altre estat? Per què no els municipis, que som els que tenim aliances amb municipis que ho estan patint, no podem anar a parlar amb estats o a exigir que es parli amb estats de manera contundent? Què és el que ha provocat que refugiats que portaven 2 anys vivint en un territori comencin a marxar corrents? Té alguna cosa a veure un canvi d'actitud del govern de Turquia amb la zona del Kurdistan? Evidentment sí, i hem d'exigir-ho. Com ho fem, també ho hem de fer més encara quan hi ha refugiats que estan patint a d'altres territoris. Avui tenim la companya de CAPS que ha vingut a sentir parlar de refugiats. Ells treballen amb refugiats saharauis i ens coneixen el cas. Ja està, no sé. Deixo per les preguntes i perdoneu. Moltes gràcies. Continuem. Té la paraula en Manel Vila, que té un amplíssim currículum en l'àmbit de la cooperació i, per resumir amb una activitat que ara en Josep feia referència, va ser en el seu dia a l'Ajuntament de Barcelona el promotor del districte 11, que va ser pioner en l'ajuda a Sarajevo, la relació ciutat-ciutat, en el context de la guerra als Balcans. Manel. Gràcies. Bon vespre. M'han presentat aquí en els papers com a activista. Li agraeixo a qui hagi agafat. La ponència es deia activisme o diplomàcia. Doncs la veritat és que soc poc d'os, soc més d'is i m'agrada jugar amb la idea de l'activisme i de la diplomàcia i que cada un faci el seu paper en els llocs que ens toca. En la vida també soc poc d'os i molt d'is, però us agraeixo aquesta cita. Fa anys em va tocar treballar amb del terratrèmol d'Haití i del terratrèmol d'Haití em va sobtar, a més del treball a Haití, que el terratrèmol va ser un mes de gener i el mes de febrer o març a la cimera de Davos hi havia una conferència que era Delante de la destrucción de Haití, una oportunitat. Hòstia, el concepte davant que els rics fessin una xerrada d'Haití, una oportunitat, sempre ho he tingut present, de dir com jo estava veient un terratrèmol i estava veient unes desgràcies i estava treballant amb gent que s'havia quedat sense res i en canvi hi havia algú que deia ja que s'ha destruït tot podem anar a construir Haití una oportunitat. Per això, en diverses de les xerrades que ara aquests dies estem fent, recordant com vam acollir aquella crisi que va haver-hi de 1.200.000 bosnis recorrent per Europa, que semblava que era la crisi migratòria més gran després de la Segona Guerra Mundial. Ara ja tenim una altra, és com els clàssics o com els dies històrics que fem aquí a Catalunya, tornem a tenir una altra crisi migratòria més gran de la Segona Guerra Mundial. Doncs jo parlo molt de la crisi dels refugiats, una oportunitat. I crec que l'oportunitat que tenim aquest 2015 davant del que se'ns ha plantejat ho tenim que aprofitar com a país. Xerro després dels entesos. És una sort tenir institucions com el Comitè Català, és una sort tenir institucions com l'Institut de Drets Humans, com el Fons Català, i a mi em tocava una mica tocar-los la fibra, parlar-los una mica de si ningú es mou, com ens toca molt de moure. A mi m'agrada recordar la paraula fraternitat, de l'eslògan de... Sé que ho canviem molt ara per solidaritat, però de la marca de la Revolució Francesa, la igualtat, la llibertat i la fraternitat, a mi m'agrada continuar recordant la paraula fraternitat o amb el seu nom d'ara de la solidaritat. Crec que estem en un país molt fraternal i si llegim, si sabem entendre, si ens poden explicar-ho bé, si hi ha lideratge, si hi ha maneres de poder ajudar, la gent és molt fraternal
i és una sort que cada cop que hem tingut l'oportunitat, fa un temps preparàvem una exposició amb en Miquel Carrillo i dèiem, no sé si comença tot això a partir del terratrèmol de Managua de fa moltíssim temps, però sempre que hi ha hagut una crisi i s'ha sapigut explicar, la gent s'ha mogut d'una manera molt fraternal, no? I això és una sort del país que tenim. No estem parlant d'una crisi nova, es té que dir, la gent que ha agafat el mocador de fer farcells i està caminant, alguns d'aquests porten 4 anys en un camp de refugiats, porten 4 anys visquent en un tendall, en una tenda de campanya, en unes condicions duríssimes. No és una crisi que hi ha. ACNUR ens parla que ja hi ha 60 milions de refugiats al món. No me'n recordo quin estat seria, però de l'índex d'estats del món, el que tingués 60 milions de població, estaria en el rànquing dels estats més poblats del món. Hi ha 60 milions de persones que no poden tornar a casa seva i que els tenen que atendre en camps de refugiats de l'ACNUR. Hi ha camps de refugiats amb gent que va marxar al 47. No és pas una crisi nova. Què ens ha fallat? No tot és tan bonic i tot. Què ens ha fallat? Som un país molt fraternal, som una societat molt solidària, però amb aquesta crisi d'ara ens està faltant alguna cosa que hem de, tots plegats, fer-ne algun reconeixement de consciència. Tenim molt poca informació de Síria, la societat catalana té molt pocs lligams amb la societat civil de Síria, coneixem ni un literat, ni un catedràtic, ni un músic, costa molt anar i hem tingut poca relació entre societat civil d'aquí i societat civil siriana. Igual ens va passar amb Líbia, amb la crisi de Líbia. Ens ha costat amb la crisi d'Iraq. És un tema que com a societat civil ens ho tenim que mirar perquè tenim moltes coses en comú. Per exemple, hi tenim les arbequines, si algú vol buscar els llibres d'història. Va haver-hi un senyor que se'n va anar cap a aquella zona i va portar unes aceitunes, que és amb el nom que se'l coneix en aquell país i amb la llengua àrab, i les va plantar a Arbeca perquè era el senyor d'Arbeca i d'aquí tenim l'oli millor del món. I això ens ve d'aquell país. Tenim coses molt en comú i en canvi és un desconeixement continu. Què ens ha fallat? Ens ha fallat el suport a les activitats del sector. Abans l'Estela ho explicava. Portem 4, 5, 6 anys, sobretot els 3 últims, molt cruels, amb el suport al teixit associatiu solidari d'aquest país. I hem callat excessivament. Hem anat retallant totes les subvencions. Hem anat veient com retallaven les subvencions. Hem anat veient com les entitats del sector cada cop tenien que fer més retallades i és un tema que ens ha passat per davant i hem vist com es anaven debilitant aquestes entitats i no hi feien pas res. Potser, com és una oportunitat el de la crisi síria, jo sempre ho comento i l'Estela ho sap, reforcem el sector. No pot ser que al nostre país les 3 entitats que es dediquen a l'asil i al refugi estiguin en tan mala situació precària de gent que hi treballa. No pot ser que el nostre país només tingui 28 pisos a disposició d'una crisi per refugiats. No pot ser que el nostre país tingui unes partides a dintre d'un capítol a la Direcció General tan minces de pressupost. Sembla que va començar per 600 euros, vam obrir una partida pressupostària de 600 euros i s'ha ampliat a 1.500. Amb aquestes partides ens costa molt dir que el nostre país és una terra d'asil. I en canvi hem anat veient com anàvem debilitant aquest sector i no feien res. Què ens ha fallat també? Que no hem reaccionat fins que han trucat a la porta de casa nostra. Si aquesta gent continués un any en els camps de refugiats de Turquia, del Líban i de Jordània i no haguessin agafat el mocador de fer farcells i haguessin vingut a tocar les portes d'Europa, encara potser ens ho estaríem pensant. Però quan els hem tingut en el pati de casa, quan els hem tingut a la porta, quan hem vist que es moria un determinat nen en una platja de Turquia perquè portem 20.000 morts al Mediterrani. La crisi d'aquest estiu podia ser Lampedusa
i en canvi la del setembre ha sigut la dels siris. M'agradaria situar-los també per què en diem els siris. Els que tenim la sort de treballar en temes d'aquests per Amèrica Llatina, tota aquesta generació es diuen els turcs. El Menem va ser president d'Argentina, és del Líban, la família del Menem, va ser president d'Argentina i és el turco Menem, no? I era del Líban, perquè tota aquesta gent són famílies que van emigrar als anys 20 quan va caure l'imperi otomà i com anaven amb passaport turc són los turcos. Aquesta gent que ara arriba poden ser d'Eritrea, poden ser d'Afganistan, poden ser de Síria, inclús els d'Ucrània, i ja passaran amb el paquet dels siris, els 320.000 siris que han vingut a Europa. Però plantegem-se que fins que no han trucat a la porta de casa nostra no hem mogut la fitxa. I això que som un país, que també abans ho hem citat, que en sabem molt d'exilis. Ahir passaven, o abans d'ahir, passaven el reportatge per la televisió pública catalana sobre la gent que estava al camp d'Argelers i Sant Ciprien i se'ls van emportar a construir la línia Maginot, entre ells el meu pare. En sabem molt d'exilis. Sabem molt d'accions fraternals que es fan amb els exilis. Tindríem que recordar el gesto del Neruda, que va agafar el barco aquell, el Winnipeg, i va portar des del port de Bordeus fins a Valparaíso 2.000 exiliats catalans, amb un gest molt personal i tal. Hem conegut moltes històries d'exilis i crec que és important no perdre aquesta memòria. Hi ha algú que quan parla diu qui va guanyar la Guerra Civil Espanyola, no sé si l'heu sentit aquest mig acudit, no? Qui va guanyar la Guerra Civil Espanyola? Quin bando va guanyar? I hi ha algú que diu el que va guanyar és Mèxic, que es va importar tots els intel·lectuals. Doncs com en sabem tant d'exilis, aprofitem ara què ens està passant i quina oportunitat. Perquè el que està claríssim, que per això en dèiem activisme o diplomàcia, és que la gent en comença a estar farta de crisis humanitàries. Tenim els coneixements, tenim la sabidoria, tenim tot el que fa falta perquè en aquest planeta no hi hagi cap més hambruna. Travessem el desert del Negev i veiem com cullen taronges 2 vegades a l'any. I en aquest planeta no hi tindrien que haver més crisis humanitàries ni més hambrunes. I al final hi haurà un moment que tots plegats demanarem a aquests senyors que es reuneixen en els G15, G20, la majoria són senyors, G15, G20 o G-tal, i els hi començarem a demanar aquesta petició que també en David deia. Hi ha accions que s'estan fent que podem anar contra els estats i ens tenim que mobilitzar contra els estats. En aquest sentit, jo ja sé que com m'han posat l'etiqueta d'activista, ho puc dir. Tenim que muntar el nostre Winnipeg. O sigui, quants dies estarem esperant que el govern espanyol decideixi de quina manera i com ens arriben al cupo que la Comunitat Europea. Quants dies continuarem esperant veure com la gent està a la tanca de Sèrbia-Hongria o a la tanca de Croàcia-Eslovènia i els hi tiren el menjar d'aquella manera que vau veure per la televisió que els hi tiraven els menjar. Jo aquest dematí he estat amb un company que porta 15 anys, alguns, el Pius i el seu restaurant del carrer Verd i tal, i m'ha presentat un company sirià que porta 12 anys visquent a Barcelona i que aquesta setmana ha anat a Viena amb el seu cotxe a recollir el seu germà. I jo li deia, ostres, fatal, no té papers, no té estatut, podria tenir tots els papers, però em deia, sí, però estava a Viena i el tenia que anar a recollir. Està claríssim. Comença fent-se un tic-tac al rellotge que si continua venint gent al sòtan de l'estació de Budapest, en algun moment algú se n'atiparà i els portarà cap aquí i sé que això costa. Perquè l'agenda no ens la té que marcar la CNN, que m'havia apuntat aquí. L'altre dia vaig sortir en el metro, vaig sortir per fer transbord al metro de Catalunya i vaig veure SOS Emergència, Plan Internacional. I vaig dir, hòstia, els de Plan Internacional ara estan treballant el tema dels refugiats siris?
I no, estaven parlant del terratrèmol del Nepal. Jo pensava, hòstia, el terratrèmol del Nepal, qui se n'en recorda, no? D'això ja... O sigui, ara fer un anunci SOS emergència, terratrèmol del Nepal... O sigui, dintre de 2 dies ens marcaran una altra crisi mediàtica i no hi haurà ni crisi de refugiats, ni hi haurà crisi del Síria, perquè hi haurà una altra hambruna a Etiòpia, que ja l'estan començant a predicar pel niño, la niña, o no sé què ens toca aquest any. Llavors, si la crisi ens les van marcant la CNN amb el que ells decideixen anar posant als telediaris, la feina que jo us parlo de l'experiència del districte 11. El districte 11 va ser una meravellada, i tenim que dir-ho així de clar. O sigui, com es pot entendre que la ciutat de Sarajevo demani l'adhesió a Barcelona i la ciutat de Barcelona accepti el municipi de Sarajevo com a districte 11 de la ciutat? Això va ser una meravellada. Ara vam estar 3 anys entrant i sortint de Sarajevo, quan els convois no podien entrar perquè la ciutat estava assetjada i quan tot estava prohibit, nosaltres dèiem que anàvem de Barcelona al districte 11 de Sarajevo i vam anar entrant i sortint durant 3 anys. Agosarats, imprudents, digueu-nos, sí, agosarats, imprudents i tot el que faci falta, no? Però durant 3 anys es va estar entrant i sortint, i per nosaltres és un honor i un orgull veure targetes de l'alcalde de Sarajevo que anava pel món explicant el que estava passant a la ciutat i repartia una targeta i el telèfon era 34 93 256, no sé què, perquè hi havia un telèfon hispasat de l'Ajuntament de Barcelona instal·lat al seu despatx i aquell no el van poder tallar. I veure una targeta d'ell amb un 34 93 256, no sé què, la veritat és un orgull, no? I que aquell home amb 3 anys, amb tot tallat, sempre hagués tingut un telèfon. Som agosarats, som el que faci falta. Ara que estem discutint tant de quan pots tirar, quan pots saltar-te una llei, quan pots ser desobedient, doncs la meva generació, jo soc molt vell, com podeu veure, ja són 60 tacos, que és molt, però me va tocar dir que no al servei militar abans de la democràcia. I va haver-hi gent que va dir que no al servei militar. Sí, ens vam sentar la llei, sí. Ens van treure el passaport, sí. No me'l van tornar fins al 82, sí. Però hi va haver-hi un moment, i el dia que 1 milió i pic i escaig de persones van dir que no volien fer el servei militar i no volien fer ni el servei civil, van començar a canviar les coses, durant un temps vam ser il·legals i sense paper i tal. Quina era la gràcia que tenia el districte 11? Un compromís polític, ens fa falta lideratge polític, ens fa falta lideratge des de lo públic. Treballàvem sobre el terreny, no ens creiem només tots els informes que ens arribaven de les multilaterals, sinó que treballàvem sobre el terreny, treballàvem amb concertació, molta gent de molts pobles de Catalunya, moltes entitats eren conscients que Sarajevo depenia d'ells, treballàvem amb subsidiarietat, qui ho podia fer-ho millor que ho fes, treballàvem amb complicitat, estàvem aliats amb xarxes internacionals, buscàvem fons on hi havia i treballàvem un tema bàsic que era la sensibilització que deia el Josep abans, perquè un moment davant de l'opinió publicada se'n giren les coses. Tenim una oportunitat, som un país d'acollida, som un país ric, i ho tenim que dir, els meus col·legues de Colòmbia, tinc una amica a Colòmbia que sempre que parlem de la crisi a Europa sempre em diu «Però continuen teniendo perruquerías para perros?» I els dic «Sí, continuamos teniendo perruquerías para perros». Som un país d'acollida, som un país ric. Ara, l'oportunitat que és enfortir les entitats del sector. D'aquesta crisi, les entitats que treballen a l'asil i al refugi tenen que sortir més reforçades. Treballar amb les entitats solidàries i amb xarxa i deixar una estructura sòlida per a un país millor. Jo els hi porto un anunci perquè l'alcalde s'animi i una poesia per acabar. L'anunci podríem treure-lo de Bòsnia i jo crec que hi ha pocs polítics i poques administracions que s'atrevirien a publicar això en un diari com es va publicar a l'any 93. Es veu una foto de tot de senyors, uns 15 senyors, el missatge és «Dona'ls una lliçó» i diu
Mentre els polítics discuteixen i no s'acaben de posar d'acord, milers i milers de ciutadans estan indignats del que passa a la nostra estimada Europa i busquen la manera d'ajudar. Afegeix-hi, els camions d'ajuda humanitària han de seguir entrant a Sarajevo perquè els ciutadans sí que tenen les coses clares. Sarajevo depèn de tu. Clar que era Maragall, era una altra situació, però podríem dir que mentre els polítics discuteixen i no s'acaben de posar d'acord, els refugiats continuen estant amb aquesta. I la poesia m'agradaria llegir-los perquè penso que té molt a veure. La va popularitzar Albert Olbrecht, però no és pas d'ell. És d'un capellà que es deia Niemöller i va dir: a Alemanya primer van venir pels comunistes i jo no vaig dir res perquè jo no era comunista. Després es van endur els jueus i jo no vaig dir res perquè no era jueu. Després van venir a buscar els obrers, jo no vaig dir res, mai he sigut sindicalista. Més tard es van ficar amb els catòlics, jo no vaig dir res perquè era protestant. Quan finalment van venir per mi no quedava ningú per defensar-me. Moltes gràcies, Manel, pel testimoni, per aquestes paraules. I per acabar aquesta ronda, abans de donar-vos la paraula, té la paraula l'alcalde de Sant Vicenç, Oriol Junqueras. Moltes gràcies, bona tarda. Començo saltant-me les indicacions del moderador, que ha dit que no donéssim les gràcies. Jo vull donar les gràcies a la regidora, al tècnic, a l'Isidre Olmos, i també una mica per justificar perquè això ho estem fent a Sant Vicenç dels Horts en algunes persones i algunes entitats que han tingut i tenen un paper rellevant en aquests àmbits de solidaritat. Veig el José Luis Ferrer Buendia, la CAPS i per tant tota la solidaritat amb el poble saharaui, la gent que ha estat vinculada en el casal Vicentino Cubà i tota la solidaritat amb el tema de Cuba, aquelles entitats que treballen des de Sant Vicenç dels Horts en l'acollida des de fa molts anys de persones que arriben al nostre municipi. Veig la gent del BAIT, la gent del Centro Amigos, etc. Per tant, el nostre agraïment al voltant de tot això. La meva reflexió intentarà ser breu, comença de la següent manera. El món és molt més petit del que tendim a pensar. I com que és molt més petit del que tenim a pensar, no sempre cal analitzar les coses d'una perspectiva intel·lectual, no sempre des de la raó, es poden analitzar també des d'una certa proximitat emocional i potser és la millor manera d'entendre-les. I poso un exemple que té una certa voluntat provocadora i espero que me'l sabreu perdonar. Si ara ens situéssim a principis del segle VIII, el lloc on estem ara, Sant Vicenç dels Horts, tenia com a capital política una ciutat relativament llunyana, la capital, on hi havia el govern, que governava les terres que avui són de Sant Vicenç dels Horts, o de Còrdova. La capital que governava aquestes terres i la gent que hi vivia era, ajudeu-me, Damasc. La nostra capital era Damasc. Damasc va ser la capital de la gent que vivia aquí, en època dels omeies. I aquí tothom, sense excepció, tothom parlava àrab. I no eren àrabs que havien vingut d'Aràbia, era la gent que havia viscut aquí tota la vida des de feia segles i segles i segles, que tots es van arabitzar. Tothom parlava àrab i la capital era Damasc. Quan en el món occidental, del qual nosaltres ens sentim legítimament orgullosos, la biblioteca més gran de l'Europa occidental, de l'Europa cristiana occidental, la biblioteca més gran de totes, era la del monestir de Ripoll, la de tota l'Europa cristiana occidental, de França, d'Alemanya, d'Anglaterra, d'Itàlia, la més gran de totes era Ripoll i tenia 55 llibres. Les biblioteques de Damasc tenien alguns centenars de milers de llibres. Si ara nosaltres podem estar en una sala com aquesta, en una taulada com aquesta,
o podem passar per sobre un pont, és perquè algú va conservar i va traduir els textos de la geometria grega. I això es va fer a Damasc. Si vosaltres o els vostres fills a les escoles de Sant Vicenç dels Horts poden fer una activitat teatral cada any, totes les escoles sense excepció, és perquè algú va traduir del grec a l'àrab i després de l'àrab al llatí els textos de la poètica d'Aristòtil o les tragèdies gregues del segle V abans de Crist. No es van traduir del grec al llatí, es van traduir del grec a l'àrab i de l'àrab al llatí. Si vosaltres us podeu emocionar amb un poema d'amor, o si en algun moment de la vostra vida no heu pogut resistir la temptació d'intentar recitar algun poema d'amor en algú que estimàveu o que estimeu, és perquè la primera poesia d'amor escrita en una llengua neoromànica, en una llengua filla del llatí, de la qual tots nosaltres aquí en som hereus, és un poema escrit per algú que des d'aquí, de la primera de tota la història d'Europa. És perquè algú la va escriure, no gaire lluny d'aquí, una mica lluny, no gaire lluny d'aquí, i la va escriure sent simultàniament un parlant de llatí i d'àrab. I ara que recitaven un poema no puc resistir la temptació de recitar-lo una mica de memòria i si no és ben bé així m'ho perdonareu. I fa així, és el vers més antic en un poema d'amor conservat en una llengua neoromànica de tota Europa. I diu, què faré jo, mama, és fàcil, què faré jo, mama, meu alabib és adjana. Alabib és una paraula clarament àrab, el meu amic. Iana és una paraula llatina que ara hem perdut, que volia dir porta. Per això el mes de gener, el mes que comença l'any, es diu gener, perquè és el mes que obre la porta de l'any. Si nosaltres ens podem emocionar, si nosaltres podem fer teatre, si nosaltres podem estudiar geometria, si nosaltres podem fer arquitectura, és perquè en les biblioteques de Damasc es traduïa del grec a l'àrab. La llengua de cultura de Damasc, la llengua de tota l'elit cultural de Damasc era el grec. Era el grec. I per això ho podien traduir del grec a l'àrab. I per això de l'àrab, i si tots nosaltres podem anar al metge, i hi ha una tradició mèdica que es remunta en època grega, és perquè es van traduir els textos de la medicina grega a l'àrab i es va fer Damasc. El món és més petit del que a vegades ens imaginem i les coses ens són molt més properes del que a vegades pensem. I em sembla que en són uns bons exemples tot això. Una altra reflexió associada en aquesta, i s'ha dit moltes vegades, i s'ha dit aquesta tarda, nosaltres som un país que, malauradament, per desgràcia nostra, hem protagonitzat alguns dels desplaçaments de població, alguns dels desplaçaments de refugiats més grans de la història d'Europa. Almenys dues vegades gegantines. Tothom és més o menys conscient, perquè cita molt sovint, la de l'any 1939, amb 500.000 catalans per una població de 3 milions de l'època, 500.000 catalans passant a l'exili, dels quals 300.000 de forma definitiva, un 10% del nostre país va marxar per no tornar. Però també un altre antecedent històric de dimensions colossals, que és l'exili posterior a 1714. Per un país que tenia aproximadament 500.000 d'habitants, almenys 30.000 exiliats definitius que van marxar cap a Viena. Viena. La porta per on els sirians entren a Europa va ser la porta on molta de la gent d'aquest país va trobar refugi. El món és més petit del que imaginem. La tercera llengua més habitual a l'Arxiu Imperial de Viena, després de l'alemany i del llatí, és el català. El món és més petit del que imaginem. El món és molt petit i, per tant, és inevitable que les grans qüestions ens les trobem davant del nas i a vegades no ens les esperàvem. I apunto algun exemple. Espigolat, desordenat, però espero que sigui il·lustratiu. Avui, el 40% de la població
africana és menor de 15 anys, el 40%. El 60% és menor de 25 anys. Està aquí, davant nostre, a les nostres portes. És un fenomen brutal, mai vist. I l'haurem d'administrar. I l'haurà d'administrar una societat que està just en l'extrem oposat de la seva vivència demogràfica, abocats a un buit demogràfic mai vist. Nosaltres, societat occidental, estem abocats a un buit demogràfic com no hem vist almenys des de fa 700 anys. Apunto alguna dada al respecte. L'any passat, al Japó, la tercera economia del món, es van vendre més bolquers per a persones de la tercera edat que bolquers per nens petits. I per tant el món ens situa, s'entén l'exemple, el món ens situa davant de reptes que mai no hem gestionat, i per tant que ens obliguen a pensar molt bé què és el que farem. En els propers 15 anys, Alemanya, que és un país de poc més de 80 milions d'habitants, perdrà 8 milions d'actius entre la seva població laboral. La població laboral d'Alemanya tindrà 8 milions de treballadors menys dels que té ara. Un fenomen així no s'ha vist mai, almenys, insisteixo, almenys des de fa 7 segles, almenys des de la pesta negra. Ni la Primera Guerra Mundial ni la Segona Guerra Mundial ha representat una caiguda de població com la que s'està produint en aquests moments al cor d'Europa. I això també ajuda a entendre quina és l'actitud del govern alemany davant de determinades realitats. Això que passa a Alemanya està passant a Holanda, Bèlgica, Dinamarca, França, Itàlia, també a Catalunya. Amb 10 anys de retard, però també a Catalunya. I per tant ens trobem davant de reptes immensos. Nosaltres, modestos com som, Sant Vicenç dels Horts, també tenim alguna cosa per intentar aportar, de la qual ens sentim modestament, com pertoca, atesa la nostra modèstia, modestament orgullosos i que em sembla que està bé que expliquem. Som una societat, som un municipi, som un poble que se sent especialment orgullós de la seva diversitat. Una diversitat molt complexa. I les entitats que en tenim en són una bona prova, perquè són l'intent de respondre als reptes que ens hem anat trobant, aquesta realitat complexa. Apunto una dada, una curiositat, però jo crec que és una curiositat que té un punt de significatiu, o almenys el vol tenir. Aquesta setmana una escola del nostre municipi ha començat per primera vegada en horari lectiu a fer classes de xinès a tots els seus nens. A tots els seus nens. I algunes de les nostres escoles ja han fet en el passat i estan a punt de tornar a fer classes d'àrab i de masic. I ens agradaria anar molt més enllà. I aquesta diversitat ens fa molt més rics i ens prepara per un món molt divers, un món que canvia molt de pressa, en el qual les oportunitats dependran també de la nostra capacitat de conèixer el món i de conèixer, per exemple, les llengües amb les que la gent del món es parlen els uns als altres. Qualsevol nen pakistanès que arriba al nostre país, qualsevol, acabarà la seva etapa educativa parlant almenys 5 llengües. Parlarà la llengua del seu àmbit regional pakistanès, probablement el panjabi, parlarà la llengua oficial del seu país, que no és la llengua de cap dels àmbits territorials del seu país, però és la llengua oficial del seu país, que és l'urdú, parlarà anglès perquè tots parlen anglès, i perquè a més l'aprendrà a les nostres escoles, parlarà català i parlarà castellà. És una riquesa brutal. Entre els nostres veïns tenim
la sort, i ells tenen la sort, i aquest exemple l'he posat altres vegades, però no resisteixo la tentació de tornar-lo a posar. A Sant Vicenç dels Horts hi ha molta gent que té la sort de tenir com a llengua familiar, molts nens que tenen la sort de tenir com a llengua familiar la llengua catalana, i molts que tenen la sort de tenir com a llengua familiar la llengua espanyola, i molts que tenen la sort de no tenir ni la llengua catalana ni la llengua espanyola com a llengua familiar, que tenen la llengua àrab, o que tenen la llengua xinesa, o que tenen... Són llengües de comunicació massiva, massiva. Si els Estats Units són la primera economia del món és per moltes raons. Una d'elles és que la tercera llengua més parlada en alguns dels seus estats és l'italià, i en d'altres el francès, i en d'altres l'alemany, i en d'altres el xinès, i el vietnamita, i el coreà i el japonès. I això vol dir que en una societat de més de 200 milions de persones hi ha alguns milions, almenys algun milió de ciutadans nord-americans que tenen com a llengua materna, com a llengua de família, l'italià, el francès, l'alemany, el xinès, el coreà, el vietnamita o el japonès. És una oportunitat brutal en els contactes comercials, en la seva capacitat exportadora, en la capacitat de coneixement, en les llengües que utilitzen en les seves universitats, en l'atracció de turisme, en la captació d'inversió estrangera, també per nosaltres. I per tant, els reptes que el futur, que el món ens posa davant del nas, d'alguns dels quals no en som conscients, com no en som conscients tampoc d'algunes de les realitats que ens han caracteritzat fins ara, són també oportunitats extraordinàries. I per tant, ens ho hem de plantejar, òbviament, des del deure moral que es deriva del compromís humà de la fraternitat, com dèiem fa un moment, que està recollit en qualsevol de les grans religions o en qualsevol de les grans ideologies del nostre món, en qualsevol d'elles, però també ens ho podríem plantejar des d'una perspectiva d'adaptació i d'aprofitament de les oportunitats. Doncs escolteu, jo crec que això que nosaltres fem aquí, a vegades de forma molt conscient i a vegades de forma inconscient, a vegades de forma molt continuada i a vegades de forma més dispersa, tot això és un gran bagatge. I si som capaços d'endreçar-lo i ordenar-lo i posar-lo en valor, i si som capaços de compartir-lo amb molta més gent, estarem construint un municipi i un país i un món molt millor. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots els ponents, moltes gràcies a tot el públic. Jo convidaria a la regidora Maite Emmerich a que pugés a fer un resum de la declaració que tot seguit firmaran els aquí presents i que convidem, com s'ha dit abans, als ajuntaments, les entitats i les persones individualment a que s'hi subscriguin. Bé, el que farem ara és... Jo us comentaré així els 3 punts fonamentals que recull aquesta declaració. Aquesta declaració portarà el nom de la Declaració de Sant Vicenç dels Horts, Catalunya, terra d'asil, i els aspectes que tots teniu en aquestes carpetes. Els aspectes més importants d'aquesta declaració és que es demana de forma clara i contundent el respecte als drets humans i als drets d'asil. Es demana també a la Generalitat de Catalunya que desenvolupi d'una vegada i de forma urgent el Pla de Protecció Internacional aprovat al gener del 2014 i es demana també a l'Estat espanyol que de forma urgent desenvolupi la llei d'asil actual a través d'un reglament que serveixi d'eina per superar els obstacles d'accés al procediment d'asil i garantir l'extensió i el reagrupament familiar. Aquests són els 3 punts resumits, diguem-ne, que tots teniu en aquestes carpetes. Ara el que farem serà procedir a la signatura d'aquesta declaració. En primer lloc, farem per ordre d'intervenció. L'Estel, aquí el company Isidre. Dir-vos també, mentre van signant cadascun dels ponents, dir-vos també que d'aquesta declaració tenim la voluntat que no sigui un acte solemne que recull
a unes personalitats i que recull uns compromisos i que després quan taquem la porta ja veurem si ens en recordarem. Fruit d'això, volem que emani la constitució d'un fòrum, un fòrum de Sant Vicenç dels Horts, que ha de vetllar pel seguiment i pel compliment de tots i cadascun dels articles anunciats en aquesta declaració. Aprofito també per animar a les associacions, a les entitats vicentines que esteu aquí representades, a adherir-vos a aquesta declaració de Sant Vicenç. Aprofito també per demanar a totes les associacions, municipis, entitats, partits polítics, mitjans de comunicació particulars de tot Catalunya que ho desitgin, que comuniquin aquesta adhesió de la declaració de Sant Vicenç dels Horts a través del nostre Departament de Solidaritat, Cooperació i de Voluntariat, per tal d'engruixir aquesta voluntat. D'altra banda, dir-vos que aquest acte d'avui ens l'heu motivat vosaltres, és a dir, si Sant Vicenç no fos un poble solidari, penso que avui la sala aquesta del Molí dels Frares és plena perquè justament això ens ha impulsat a organitzar aquest acte, aquesta inquietud de Sant Vicenç que bé, l'Oriol abans també ha recollit i que jo replego. Això ha estat possible gràcies a vosaltres i això ens ha permès que convidats de primer ordre vinguessin avui aquí i prèviament hàgim treballat aquesta declaració que ara acabarem de signar. Per la meva part, com a regidora de Solidaritat, Cooperació i Voluntariat, dir dues coses. Nosaltres no tenim encara el 07, és una cosa que ens hem proposat a nivell municipal i per tant ja ho vam dir també en el sopar de divendres passat. També se'ns va fer una petició, se'ns va demanar que Sant Vicenç fa molts anys que acull nens saharauis a l'estiu i que no hem estat, és a dir, mai des de l'Ajuntament s'ha fet una visita institucional als camps de refugiats, per tant li torno al José Luis que també prenem aquest compromís. Finalment, dir-vos que hem posat refugiats i no refugiats concrets d'algun lloc, justament per donar aquesta amplitud. La voluntat d'aquesta declaració va més enllà d'un moment concret, va més enllà d'un moment en què els mitjans de comunicació ens fan anar a remolc d'alguna cosa i va en coherència amb la voluntat de Sant Vicenç com a poble solidari. Finalment, i per anar tancant l'acte, agrair a tots els ponents que avui ens heu acompanyat la vostra presència, la vostra disposició i ara aprofitarem també per fer-vos un petit obsequi en agraïment d'aquesta taula. Fem així, una mica informalment, però... Us expliquem que és una mola de molí, perquè amb la mola de molí va ser martiritzat Sant Vicenç Màrtir, que és el que dona nom al municipi, i perquè no poguessin trobar-lo al cos, el van lligar amb una pedra de molí i el van tirar dins del mar. Però tot i així la pedra de molí va flotar i per tant el van poder rescatar. És el símbol de Sant Vicenç. Exacte.